Són alguns dels 540 alumnes del Conservatori Municipal de Música de Barcelona que prenen part activa en la primera edició dels concerts de Nadal aquesta setmana. Mostren al públic el seu aprenentatge. S'han programat fins a 19 concerts amb les diferents especialitats musicals i són gratuïts. Estem arribant a la fi del primer quadrimestre, que és a finals de gener, doncs ja hi ha un treball prou mostrat, prou fonamentat, prou curtit, tot com per poder-lo mostrar doncs, a la ciutadania. No? Ens hem esforçat durant els últims anys amb que l'activitat del centre sigui frenètica de vegades. La marxa endavant i ja està, ja comença a pedalar i no té cap més secret. L'avi del Carles va importar de Nova York aquesta pianola del 1840, restaurada pel seu pare, i ara ell, un enamorat d'aquest instrument mecànic, el divulga. Cada nota queda representada segons la seva longitud i posició en el paper respecte al pentagrama i la posició del teclat i del lector. Llavors, a mesura que va passant el rotllo, el manxar, sistema hidràulic, vas manxant, va girant, va circulant el paper. Fins aquest dijous podeu encara descobrir com funciona el piano mecànic i escoltar-lo de ben a prop a la peixera del Conservatori.